Del vot exterior en les eleccions de dijous ha fet guanyar un escó al Partit Popular en detriment de Ciutadans. Aquest canvi s'ha produït a la circumscripció de Tarragona, on les dues formacions es disputaven l'escó per només 12 vots de diferència. Així, Ciutadans passa a tenir ara 36 escons, però es manté com a primera força més votada. Els populars sumen aquest escó i pugen de 3 fins a 4 escons, tot i que no aconsegueixen tenir el grup propi. A Tarragona, Ciutadans havia aconseguit 6 diputats i el que feia 6 era justament Fernando Pecino, que ara s'ha quedat sense entrar al Parlament. En canvi, qui sí que podrà renovar la seva acta serà Alejandro Fernández, que encapçalava la llista a la demarcació i que en l'última legislatura va ser el portaveu del Partit Popular a la Cambra Catalana. Amb aquest escó, el PP recupera la representació a Tarragona. Poca gent a l'escrutini del vot estranger a Tarragona aquest matí. La majoria eren membres dels partits polítics i sobretot del PP, que podia guanyar un escó